la valoració d'aquests 4 anys és bona, és positiva, no? Sindicalment hem crescut, hem tingut molta feina, han sigut 4 anys molt durs de treball sindical, i la valoració és positiva, no? L'organització ha donat resposta en la mobilització, però també amb l'atenció, no? Amb tota la problemàtica que hem tingut en centenars d'empreses i en diferents sectors, no? Les retallades en l'àmbit públic, les retallades en l'àmbit de la sanitat, les retallades en l'àmbit de l'educació, però també a totes aquelles empreses on hem estat, no? I per tant, per nosaltres és una sensació positiva. Continuem estant en crisi, no? Les empreses de la nostra comarca doncs continuen tenint problemes, tenim doncs un atur molt alt a la nostra comarca, tenim moltes problemàtiques socials i per tant, per nosaltres la crisi segueix, no? Per la gent del carrer, per la gent normal, doncs la crisi econòmica segueix existint i per tant hem de continuar donant respostes a aquestes necessitats. Les línies de treball és millorar l'atenció en els afiliats, seguir creixent, donar una resposta molt més propera i doncs, plantar cara doncs, a aquest seguit de retallades i també fer propostes en l'àmbit institucional, no? Però nosaltres creiem que és bàsic, no? Plantar cara, lluitar i, com dèiem, doncs, jugar-nos-la per la gent, jugar-nos-la, com diem el nostre lema, jugar-nos-la per tu, no? No, jo crec que estem davant d'una gestió positiva en uns moments francament molt difícils, no? Fer sindicalisme avui doncs, es fa molt difícil a la petita i mitjana empresa, a la gran empresa, fins i tot a les administracions, i en aquest sentit jo crec que créixer des del punt de vista de presència a les empreses, tenir la capacitat d'estar a tot arreu, donar resposta tant en l'àmbit laboral com en l'àmbit social, doncs es fa difícil i des d'aquest punt de vista jo crec que des del Vallès Oriental doncs, hem donat la talla. Nosaltres el que hem de fer és intentar atendre en les millors condicions possibles a la gent que ve al local del sindicat. La nova llei que regula les relacions laborals obliga a tenir d'atendre molta més gent des del punt de vista individual perquè el que ha tret són competències col·lectives i per tant doncs, sovint l'única solució a la que ens trobem és la via jurídica i això doncs, vol dir que pel sindicat és tenir més mitjans jurídics i per tant doncs, tenir més dificultats per poder mantenir aquest servei al sindicat. Jo crec que aquí és on tenim una tasca important a desenvolupar i per que això sigui possible, el que és molt important és que la gent del sindicat que està treballant en una empresa, que té hores sindicals, pugui dedicar algunes hores i aportar els seus coneixements, no només en l'àmbit de l'empresa, sinó en l'àmbit general, a la seu del sindicat, atenent a la gent. I a partir d'aquí, la mobilització i el sumar. La mobilització vol dir que el sindicat ha d'estar present en tots els moviments socials que avui en dia doncs, tenen coses a dir. I sumar vol dir que la societat d'avui és una societat rica i en aquest sentit tots els moviments socials que han anat apareixent els hem de veure doncs, com companys de viatge.